Bé, anem al gra. Comprar casa el 2026 és la millor decisió que es pot prendre o potser un error garrafal? Aquesta és, sense dubte, una de les preguntes financeres més grans que existeixen. I alerta, perquè la resposta és molt, però que molt més complicada del que ens explicaran al banc o a la immobiliària. Per una banda, clar, hi ha el somni, aquesta idea que comprar una casa és com el pas definitiu, no? El gran salt cap a l'estabilitat, una inversió que sembla segura. I sí, a veure, pot ser-ho. Però i si no? Perquè l'altra cara de la moneda és ben real. Un deute que pot ofegar durant dècades. Un compromís gegant que, si es fa en un mal moment, es pot convertir literalment en una presó financera. La línia que separa l'èxit del fracàs és, precisament, saber si és el moment adequat per fer el pas. La clau de tot plegat, per tant, no la trobarem en el que ens digui el banc o l'agent immobiliari. La resposta correcta depèn totalment de la situació personal de cadascú. I, precisament, en els propers minuts, el que farem és analitzar les eines per trobar aquesta resposta. Vinga, som-hi. Comencem per la part positiva, els arguments a favor. Per què sembla que tothom té aquesta obsessió per comprar una casa? Doncs perquè les raons, cal dir-lo, són força potents. La primera, i potser la més important de totes, es resumeix en una única paraula: estabilitat. Pensem-hi un moment. S'ha acabat allò de dependre d'un propietari que pot decidir no renovar el contracte. S'han acabat les pujades de lloguer que cada any ens desmunten els números. Tenir una casa en propietat vol dir tenir el control. És aquella tranquil·litat de saber que d'allà no ens morarà ningú. Ara, atenció a aquest concepte, perquè és clau en finances i molta gent el passa per alt. L'estalvi forçat. És molt senzill d'entendre. Quan paguem un lloguer, aquells diners simplement s'esfumen, volen. En canvi, cada quota de la hipoteca és com ficar diners en una guardiola. Una part, és clar, va a pagar interessos al banc, però una altra part, cada cop més gran, es converteix en patrimoni, en casa nostra. O sigui, que estem estalviant gairebé sense adonar-nos-en. Estem construint riquesa a poc. I finalment, anem a l'argument purament de números, el matemàtic, el cost a llarg termini. L'entrada per comprar és una muntanya, això és evident, però fem un exercici de pensar a llarg termini. D'aquí a 20 o 30 anys, la quota de la hipoteca serà pràcticament la mateixa. I les lloguers? Pels núvols, segurament. Si fem el càlcul total, la sorpresa és que, a la llarga, es pot acabar pagant molt menys sent propietari que llogant tota la vida. D'acord. Fins aquí tot sona fantàstic, oi? Però ara toca posar els peus a terra. Ara parlarem dels perills, d'aquells arguments en contra que poden transformar aquest somni en un autèntic malson. Llavors, la pregunta és òbvia. Per què hi ha tantes històries de gent que s'ha arruïnat comprant una casa? Doncs perquè l'error gairebé sempre és el mateix. Ignorar una sèrie de perills ocults. Uns perills que veurem ara mateix. El primer gran inconvenient és aquest. Una casa és una àncora. Així de clar, t'immobilitza. Imaginem-nos la situació. Apareix l'oportunitat laboral de la vida, a una altra ciutat. Si s'està de lloguer, la solució és fàcil. Fer les maletes i marxar. Però si es té una casa en propietat, comença el malson. Cal vendre-la. Un procés que pot ser lent, molt estressant i, a sobre, car. Aquesta pèrdua de flexibilitat, de mobilitat, és un preu que de vegades és massa alt. I aquí tenim un dels errors més perillosos i més comuns. Pensar que l'única despesa serà la quota de la hipoteca. Res més lluny de la realitat. Aquesta és la trampa mortal per a molts. Perquè no és només la hipoteca. Cal sumar-hi el notari, els impostos, possibles reformes i, sobretot, el manteniment. Quan s'espatlla la caldera o hi ha una fuita d'aigua, ja no es pot trucar al propietari. La factura la paga un mateix. I creieu-me, sempre és més alta del que s'havia calculat. I ara arribem al que potser és el punt més dedicat de tots, l'enorme risc financer que s'assumeix. Aquesta és la gran diferència. Si una persona es queda sense feina estant de lloguer, doncs s'haurà d'estrenjar el cinturó, és clar. Però si això passa tenint una hipoteca, el banc no perdona. La pressió és brutal, asfixiant, i el risc de perdre la casa i amb ell els estalvis de tota una vida és absolutament real. Aquí ho tenim resumit perfectament. El cor del dilema és aquest. Al final és un intercanvi. Es busca estabilitat i una forma d'estalvi, a canvi de renunciar a flexibilitat i d'assumir un risc financer molt més gran. I aquí no hi ha una resposta universal que valgui per a tothom. Molt bé. Llavors, anem a la part pràctica. Com es pot saber si comprar és una bona idea per a una situació personal concreta? Doncs analitzem quin seria el perfil ideal per a fer aquest pas.
La clau és tenir les coses clares. Si es tenen ingressos estables, un bon coixí d'estalvis per a imprevistos i, sobretot, la certesa que es vol viure en aquell lloc durant molts anys, llavors sí, comprar pot ser una jugada financera mestra. I ara, molta atenció, perquè potser aquesta és la part més important de totes, els senyals d'alerta. Quan comprar una casa és directament un suïcidi financer. Molt de compte amb això. Si la feina penja d'un fil, si no es tenen estalvis per fer front a imprevistos, o, i això és molt comú, si la decisió de comprar et ve per la pressió social, per allò de ja toca, s'estan posant tots els números per a un desastre financer. Al final, la conclusió és que la decisió és profundament personal. No va tant de si el mercat immobiliari puja o baixa, sinó de si la vida d'una persona està preparada per un compromís d'aquesta magnitud. Després de veure els pros i els contres, la pregunta final és per a cadascun. Per la meva situació concreta, ara mateix, comprar és una oportunitat o és una trampa?